Un any, 52 setmanes, un repte fotogràfic. Aquesta setmana toca retrat a nens petits. Com que aquests dies molts nens i nenes estan de festa, penso que està bé aprofitar el repte d'aquesta setmana per fer un retrat als més petits de la casa. Agafeu els vostres fills, cosines, amics, amigues, qui vulgueu, i aprofiteu per fer un retrat als més petitons de la casa. Us deixo un parell d'articles a la descripció del vídeo que ens explica com fer retrats a nens petits, però moltes coses ja les hem vist en diferents reptes setmanals. Importantíssim en retrat, enfocar els ulls. Uns ulls ben enfocats en retrats és imprescindible. Segon, tenir en compte que estem fent fotos a nens petits, per tant ens haurem d'estar tranquils, haurem de tindre molta paciència i convertir la sessió fotogràfica en un joc. També ens pot anar molt bé baixar la càmera a l'alçada dels seus ulls, ficar-nos des de la mateixa alçada d'aquells i fer fotos així. Això aconseguirem fer un retrat més de persona, més personal i no tant des de la nostra posició superior que sempre es veuen com a nens petits. I sobretot, el que us deia abans, convertir la sessió fotogràfica en un joc, en un divertiment, que riguin, que s'ho passin bé i vosaltres, una altra recomanació és que dispareu en ràfega i així tindreu diferents moments de la sessió, en moviment, en fi, que sigui un joc i que s'ho passin bé. Un tema molt important quan fem fotos a gent és tindre el seu consentiment, i més encara si són nens petits. Us recomano que si feu fotos a nens que no siguin els vostres fills, tingueu el consentiment explícit dels pares de poder fer la foto i de poder publicar-la. Que us enviïn un correu, que us escriguin un paper, el que sigui, però tingueu el seu consentiment per evitar malentesos. Us deixo un article de l'editora gràfica Maria Rosa Vila on ens explica a la perfecció tot aquest tema de drets en les fotografies de retrat. Res més, publica la teva foto a la xarxa social que vulguis amb l'etiqueta Projecte 52 Foto 12. Fes un m'agrada d'aquest vídeo, comparteix-lo si creus que hi ha algú que coneixes, que li agrada la fotografia i que li podria agradar aquest projecte, fes-li arribar aquest vídeo i digue'ls que s'animi. I si et passa com a molta gent que em trobo i em diu la meva parella, un amic, el meu veí, m'està preguntant cada setmana quin projecte toca. M'està ensenyant fotos que fa però no s'atreveix a publicar-la. Digue-li de part meva que em vindria molt de gust que vingués al projecte, que publiqui les seves fotos sense por, que segur que són més bones del que es pensa i que, sobretot, a Projecte 52 no hi ha un rànquing de millors i de pitjors. Només hi ha gent que li agrada la fotografia. Vagi molt bé la Setmana Santa, ens veiem fent fotos. Adeu!